La Biblioteca de Cubelles obrirà portes demà dissabte 17 de desembre. Ho farà amb una jornada que presenta un ampli ventall d'activitats per inaugurar un equipament llargament esperat des de fa anys al municipi. Ara fa tot just unes setmanes, de fet, es feien els treballs d'ordenació dels volums que podran consultar-se i agafar en préstec a la Biblioteca de Cubelles. Un total de 18.000 entre llibres i materials de diferents formats, com ara DVDs, revistes o jocs de taula. La inauguració oficial serà, com dèiem, demà dissabte, a càrrec de les autoritats municipals i de representants de la Diputació i de la Generalitat a les 11 del matí. Durant tot el dia es faran tallers relacionats amb el món de la literatura i la cultura i visites guiades a la biblioteca que aniran a càrrec del mateix personal de l'equipament. També alumnes de les escoles de Cubelles faran lectura de textos a la sala infantil i com a cloenda es farà una cercavila de què prendran part diferents entitats de la cultura cubellenca. La biblioteca té més de 1.700 metres quadrats, diferents espais d'estudi i lectura i un espai d'accés també a la tecnologia, a més de sales per a activitats culturals i de suport. Primer es va fer un projecte, després es va haver d'adequar a les necessitats de la població, amb referents de la Diputació, és el que passa, no? Primer fas un projecte, al cap d'uns anys et canvien les directrius i ho has d'anar mullant una mica a les necessitats de la teva població. Però hem passat de tot amb la biblioteca, però ara ja la tenim, eh? Ja la tenim. Ara falta l'entorn, això sí, perquè a tot no s'ha arribat i volíem que aquestes festes ja estigués inaugurada, penso que ja toca.